Dijous 16 de maig a les 8 de la vesprada a la Casa de Cultura es realitzava l'Assemblea General Ordinària organitzada per la Caixa Rural del Xinet. Avui s'ha fet l'Assemblea General Ordinària de la Caixa Rural del Xinet, que és una assemblea que es té que fer estatutàriament i legalment tots els anys. En aquesta assemblea s'ha donat el resultat de l'any anterior, estem en el 24, s'ha donat el resultat i s'ha aprovat el resultat de l'any 24-23. En aquest cas hem aconseguit una millora respecte al 22 dels beneficis dels actius, hem aconseguit baixar morositat també i estem veient una evolució positiva de la Caixa Rural, com també estem veient una evolució positiva de l'economia. És un poc un resum de com ens ha anat l'any i els socis tenen que aprovar la gestió que ha fet el Consell Rector i l'entitat. I això és el que s'ha fet en aquest acte. Una assemblea on es va remarcar, entre d'altres, la importància del treball que fa la Fundació Social en el poble del Xinet. Una part complementària d'aquest acte està que la distribució dels beneficis se passa a una fundació que té la cooperativa Caixa Rural del Xinet. Ixa fundació és la que s'encarrega de fer la distribució de tota l'obra social de la Caixa. Se fa una gestió que s'explica als socis i fem totes les ajudes que podem a nivell local en les entitats en les que col·laborem que ens demanen ajuda. Sempre segur la vocació de la Caixa Rural i també té un acte important que és un dia de festa en el que se fa un sopar, el primer sopar de la carretera, i tot això queda avui desglossat en diners, el que se destina a cada partida, i aprovat per tots els socis. La vocació d'una caixa rural és revertir el benefici el màxim possible en l'entorn. Entonces, tot el que li se dona a la fundació acaba revertint-ho en l'entorn. I depenem sempre dels resultats de la caixa. La fundació no alegrement reparteix els diners que li pareix, sinó que en arreglo els resultats de la caixa que ha tingut de l'any anterior tenim per fer obra social l'any següent. Tots els anys estem destinant una bona part a l'obra social, però estatutàriament tenim que destinar a reserves i legalment també una quantitat del benefici a reserves, no se pot destinar tot a obra social. Entonces, tota aquesta gestió és la que avui s'explica als socis i queda aprovada en un acte com el d'avui. L'assemblea finalitza amb l'aprovació de l'acte i amb el tradicional sorteig de pernils entre els assistents a aquesta.